La veritat és que ja és un cicle sencer de 4 anys d'anàlisi i són més de 50.000 dades recollides, amb aquest objectiu de no parar de fer accions de millora i de, per tant, avançar en la qualitat de l'aire a Tarragona. L'Observatori, després ho coneixerem en més detall, és un exemple de transparència i la veritat és que va més enllà de ser un recull de dades i una anàlisi, sinó que també és un espai de debat i d'escolta i de participació de la ciutadania del Camp de Tarragona. Donem la paraula a Laura Roger, que és la presidenta de la Cambra de Comerç de Tarragona, i també a Javier Sancho, que és el director del Complex Industrial de Repsol a Tarragona, impulsor d'aquest observatori juntament amb la EQT. La preocupació per la qualitat de l'aire és compartida per tots els que vivim i treballem a les comarques de Tarragona. Per això, presentacions com la d'avui suposen un exercici de responsabilitat de present i de futur cap a les persones i al territori. Tenir cura de la qualitat de l'aire és un pas irrenunciable per treballar justament per fer del nostre món un món millor. Sí, dona gust veure la sala tan plena. Moltes gràcies per la participació. Estudi que, com ara comentàvem, impulsem des de Repsol, conjuntament amb l'EQT, que compta amb la coordinació de l'Institut Cerdà, que ens acompanya durant aquests últims 5 anys, gràcies, i que dirigeix l'equip del doctor Francesc Borrull, catedràtic de Química Analítica de la Universitat Rovira i Virgili, la nostra universitat. Amb aquesta 5a edició de l'informe hem aconseguit ja un cicle complet de 4 anys de dades sobre les emissions de compostos orgànics volàtils al camp de Tarragona. Més de 50.000 dades, més de 50.000 dades de l'Observatori de la Qualitat de l'Aire que l'Observatori ha posat a disposició de les administracions i la societat i que ens ha permet conèixer l'evolució real de les emissions al nostre territori. Perquè per les empreses químiques del sector, la qualitat de l'aire i en general la relació que tenim amb el territori és una qüestió a tractar. És una qüestió a tractar i no pas a evitar. I malgrat tota la informació de la que ja disposem, volem continuar avançant i ens hem posat a treballar en 3 àmbits. El primer àmbit és la monitorització en contínua, disposar dades en contínua. I en aquesta línia, l'informe de l'Observatori l'any 2022 incorpora per primera vegada els resultats de les mesures en continu de l'U3-Butadier al polígon nord. El segon àmbit, la reclamació de llindars de referència que ens ajuden a interpretar les dades i a establir per part de les autoritats competents límits d'emissions en base a criteris de salut. I tercer, i molt important, ampliar el radi d'entitats i d'institucions que formen part d'aquesta iniciativa, perquè només des de la col·laboració público-privada serem capaços de seguir avançant en la gestió de la qualitat de l'aire a casa nostra. Un agraïment molt sincer a tots els que feu possible aquest observatori i especialment, com deia ara, als ajuntaments i les entitats adherides que ens permeten avançar amb les seves propostes i demandes. Us deixo ara ja amb el doctor Francesc Borrull, que us donarà qui donarà detall d'aquesta informació observatòria. Bé, bon dia, gràcies. Doncs, bé, com s'ha dit, passaré seguidament a comentar-vos l'aspecte tècnic, diguéssim, d'aquest estudi. Si em permeteu, abans d'entrar, diguéssim, amb dades del 2022, permeteu-me 3 imatges només per entrar una mica amb la temàtica, per entrar una mica amb el tema. Primer, comentar-vos el mètode. Per què vam escollir nosaltres aquest mètode? Sabeu que nosaltres considerem que una de les problemàtiques, i s'ha comentat àmpliament, és la presència, la singularitat que tenim, és la presència d'algun tipus de compostos orgànics volàtils aquí al Camp de Tarragona. Dels diferents sistemes que hi ha per determinar aquests compostos, que n'hi ha molts, n'hem escollit un. Hem escollit aquest, com veieu a la imatge, aquests dels mostradors passius. Aquest mètode dels mostradors passius el vam escollir per una sèrie d'avantatges. Primer, és un mètode que és relativament simple. Fixeu-vos que només necessitem una brida per enganxar-lo amb un arbre, una farola, una balconada, qualsevol puesto, i per tant podem dissenyar on volem fer el mostreig sense necessitat de res, pràcticament. No? Podem posar-ho allí al mostreig. Són mètodes que utilitza l'Agència de Protecció Mediambiental Americana i la Unió Europea, per tant són mètodes oficials. Valors que utilitzen tots els toxicòlegs, perquè utilitzen valors mitjans i utilitzen aquest tipus de valors per fer tots els seus càlculs de toxicitat, risc, etc. Que, com veieu, aquests sistemes és un mostreig que es posa penjat, no hi ha cap bomba, per tant, per difusió ha d'entrar dintre els compostos i, per tant, necessita un temps. Necessitem aquests 14 dies. Això implica que la dada que trobem nosaltres és d'aquests 14 dies.
Aquesta dada, que és una mitjana, és suficient per fer els càlculs, com us he dit, però si volem tindre més informació, que comentàvem ara, volem saber si aquest valor és constant o bé hi ha altibaixos, hi ha puntes, hi ha coses aquestes. Bé, aleshores el que hem de fer és utilitzar els sistemes en línia, que també hem comentat i comentarem. Després vam dir a veure quin tipus de compostos, quins compostos volíem determinar. Dels compostos que volem determinar, per aquest mètode podem determinar 100, 200, els que vulguem, n'hi ha molts. Però vam buscar quins eren els característics del nostre entorn. Per això vam anar dintre dels polígons industrials, tant al nord com al sud, i vam identificar quins eren els compostos que estaven allí, que es produïen allí dintre, i quin a través dels vents predominants a la zona podien afectar, diguéssim, a les poblacions de l'entorn. Ne vam identificar uns 62 compostos. Fixeu-vos, crec que tenim un mètode, que és un mètode de mostreig molt interessant, és un mètode oficial, és un mètode que ens permet fer estudis posteriors, utilitzat per l'Agència de Protecció Mediambiental Americana, també la Unió Europea, és un mètode que ens permet posar un punt de mostreig on vulguem, és a dir, si hi ha una població que hi ha un lloc que doncs, hi ha una incidència concreta, posar un punt de mostreig ens costa una brida, com aquell que diu, vull dir, és un sistema senzill. Tenim caracteritzats quins compostos hi ha, tant al polígon nord com al sud. Sabem la toxicitat d'aquests compostos i, per tant, sabem, d'alguna manera, en quins hem de tindre més cuidado, en quins hem de fer una monitorització més detallada. Sabem també on se produeixen aquests impactes. Sabem els vents i sabem on hi ha aquests impactes sobre les poblacions. I és en aquests punts que hi ha aquests impactes on, intentant incrementar, d'alguna manera, la informació, comencem a posar aquests sistemes, sistemes en línia, monitoritzacions en línia, que ens permeten visualitzar cada mitja hora quina és la concentració. I per tant, doncs, en contacte amb l'activitat industrial, poden veure ells mateixos perquè es poden connectar en remot i per tant doncs, dintre del mateix empresa pot saber exactament quin és l'impacte en aquell moment sobre la població, poden veure quina activitat s'està fent en aquell moment que està impactant a temps real a la població i per tant veure que s'han d'efectuar accions de mesura de millora, perdó, accions de millora amb la manipulació o l'activitat aquella que tenen per minvar d'alguna manera aquest impacte sobre l'entorn. Agrair, evidentment, a l'Associació Empresarial Química i a Repsol, diguéssim, pel suport que ens donen. Agrair també a la Generalitat de Catalunya, que ens permet, ens cedeix personal, ens ajuda a monitoritzar, ens cedeix l'accés a les cabines i ens cedeix l'accés a posar aquests sistemes en línia dintre de les seves ubicacions. Per tant, això és d'agrair a l'Ajuntament del Morell que ens permet ubicar el d'això i que us prenem la llum. Ja arribarem a un acord amb el d'això. I, bueno, i a l'Institut Cerdà que coordina, diguéssim, d'alguna manera tots aquests estudis. Tot seguit farem un diàleg amb Àngel Xifré, que és el delegat del Govern de la Generalitat de Tarragona, i amb Maria Mas, que és la directora gerent de l'Associació Empresarial Química de Tarragona. Aquest diàleg que moderaré Jordi Martínez per part de l'Institut Cerdà i en què doncs, comentarem els resultats de l'Observatori i també la feina que es fa de la mà entre l'administració pública i l'Associació Empresarial del sector químic de les empreses químiques de Tarragona. Aquesta part social està composada per tres organismes que gestionen l'observatori. Un primer organisme que és la direcció tècnica de l'observatori, la direcció de l'observatori, de fet, que està constituïda per l'AECUT, per Repsol i per l'Institut Cerdà. Després hi ha una comissió científica que és la que pren les decisions sobre aquests punts de mostreig, sobre on han d'anar, sobre si s'amplien, si no s'amplien a demanda del territori, que està composada per diferents representants de medi ambient, de les diferents empreses i pel doctor Borrull. I per últim hi ha un Consell Social que molts dels que esteu aquí formeu part i que us hem d'agrair la vostra adhesió a l'Observatori, que cada any augmenta, és a dir, en aquests moments ja són 16 les entitats i institucions formades bàsicament per ajuntaments, per les càmeres de comerç, pel Port de Tarragona, per entitats socials que formen part d'aquest observatori. El fet de ser Tarragona el territori més monitoritzat d'Europa ens aporta aquest valor afegit de més coneixement? Gran. Un sistema únic al món per seguir monitoritzant tot aquest polígon químic. De totes maneres, reitero que el que ens costa és arribar a la societat. Això és el que ens costa a tothom. Estem parlant de temes químics molt complexes, vull dir, de components, i el que tots plegats podem intentar és arribar més al ciutadà de peu, no? Que entengui què és el que estem fent. I les dades s'han d'explicar, perquè jo crec que hi ha maneres de fer-ho d'una manera que sigui intuïtiva, no? La gent ho ha d'entendre, no cal que sàpigui
el detall del nom, de la fórmula, del no sé què, però bueno, es pot explicar d'una manera que s'entengui i crec que és l'objectiu, no? Segur. Que hi ha episodis, evidentment. El sector químic té aquesta problemàtica, tots ho sabem. Tots hem de ser conscients de que pot haver episodis. Però sí que ens cal arribar a tota aquesta informació que tenim, que és molta, que és moltíssima. D'aquest, no? Creieu que abans jo crec que ho ha dit l'Ignasi, també ho ha citat, no? És a dir, que d'alguna manera el fet aquest de dir hi hauria d'haver algun pas més conjunt de la societat per reclamar aquestes referències a nivell europeu i no a nivell local, és evidentment que no tindria cap sentit, sinó a nivell europeu, que hi hagués referències, perquè ajudaria molt més a matitzar aquests estudis que se'n fan i a tenir dades. No, o sigui, s'ha de regular des del coneixement i el coneixement l'estem desenvolupant en moltes coses i jo crec que s'ha de valorar doncs, dins d'aquest coneixement l'impacte i això ens ha de permetre doncs, regular allò que faci falta. Regular no és un objectiu en si mateix. Evidentment s'ha de regular d'una manera homogènia, com dèieu abans, no? S'ha de regular doncs, a nivell europeu, al nivell que sigui. Sí que està bé regular, de fet, a nivell mundial, ja veiem, inclús europeu, hi ha molt poca regulació en aquest sentit. Estim que anar al Canadà a buscar algun tipus de referència per algun producte. Per tant, potser sí que hi ha poca informació aquí, no? per seguir avançant en aquest tema. Jo crec que és un tema que s'ha d'avançar i tenir els valors de referència i explicar ben bé què vol la referència, què vol dir exactament. Com es valora el fet de que hi hagi aquesta aportació de la indústria, és a dir, fruit de la diguem-ne proactivitat de la indústria, aquesta aportació al territori? Que cal doncs, que la societat entengui que aquesta indústria, la indústria química, és important i que fa exercicis molt importants de transparència per poder arribar doncs, a explicar quina és la seva activitat i quina realment, doncs, a partir de la seva activitat, quines conseqüències té. Seguir aquestes dades dia a dia, minut a minut i any a any és un exercici també per millorar constantment i aquest és el compromís que té el sector químic amb la ciutadania d'aquí i justament per això, per cloure aquesta jornada, doncs, tenim amb nosaltres a Ignasi Canyagueral, que és el president de l'Associació Empresarial Química de Tarragona i que ens adreçarà les paraules per cloure aquest acte. Perquè hi ha una inquietud social. És cert, i la resposta també la donava l'Àngel, és bueno, i tot això com afecta la salut, no? Per tant, totes les dades ens ajudaran sempre a millorar i a la intenció, si anem tots junts a més amb el mateix missatge, de ser més transparents, no? I generar aquesta confiança, que és l'objectiu també final. Estem en el sector, en el territori més monitoritzat d'Europa i probablement del món. I això ens hauria de donar confiança també com a societat. Tot l'any. I agrair als alcaldes, als representants del govern, a tots els representants de la societat que esteu aquí, de les empreses químiques, i animar-vos a continuar portant al llarg d'aquest any dins de l'Observatori el Consell Social, que és un consell obert, que recull idees, iniciatives i propostes de tothom qui vulgui participar i que, per tant, doncs, esperem i confiem que vagi endavant i que sigui un any de moltes millores i de nous reptes. Moltes gràcies a tots per haver vingut i molt bon dia.